sostenim que la identificació com a valor ètic de la preservació i del bon funcionament del paisatge és un element capital de la bona gestió territorial. Perquè, si no, no semblarà que perdem ni guanyem res pel fet que el paisatge sigui d'una manera o sigui d'una altra. Llavors, l'esquema bàsic és el següent. Sabem que l'estructura del paisatge, que és la transposició visible de la funcionalitat del territori, és capital pel manteniment d'un sistema econòmic determinat. I especialment en el cas de la pagesia, això és així. Això ho sabem. I l'altra cosa que sabem és que cal que siguem coneixedors d'aquesta realitat perquè ens adonem que les coses no passen perquè sí, sinó que passen perquè estan organitzades d'aquesta manera. I com a conseqüència d'això ho hem d'incorporar a una escala ètica de valors. De manera que vulnerar aquests valors equival a desestructurar el territori i el paisatge, equival a atacar l'activitat econòmica i productiva i, en definitiva, és una agressió a les persones. Més enllà d'aquesta feina de valoració, de la qual surten les cartografies i de descripció, a darrere hi ha l'idea d'un projecte, no? I el pas és intentar dir, bueno, sobre els paisatges que tenim, com hem de plantejar-nos la prevenció, la reconstrucció, la protecció, la conservació, no? I se'n va cap aquí, però no passa que insisteixo, em sembla que és una tasca realment complexa de fer, no? La pagesia està prestant inconscientment importants serveis sistèmics, és a dir, amb la seva activitat, involuntàriament o inconscientment, però ho fa, és a dir, manté aquests graus de diversitat, fa recàrregues d'aqüífers en moments en què rega de segons quina determinada manera, malgrat tot, evita els incendis forestals sense necessitat d'helicòpters, simplement anant a fer estassades o el que sigui. Aquests serveis sistèmics no són reconeguts enlloc, però en canvi es presten. Clar, si els presten, haurien de ser incorporats en la seva expectativa de facturació. Això no vol dir que s'hagi de pagar el pagès pel fet d'existir, no. Simplement que s'haurien d'identificar, reconèixer i contraprestar aquests serveis. I també, precisament perquè són contraprestats, s'haurien de demanar responsabilitats, les dues coses, Les dues coses. Per allò dir, escolti, vostè què fa? Diu, jo, doncs, produeixo blat. No, vostè fa més coses. Vostè produeix blat, garanteix uns nivells de biodiversitat, s'ocupa de... Doncs, tabulem els productes de la seva activitat, identifiquem-los tots, que ara només se n'identifiquen uns quants, i contraprestem-los tots. Els que se'n van a parar al mercat d'abastament, les pomes i les taronges, aquests ja sabem com fer-ho. Però, en canvi, els altres, que tenen a veure amb la conformació del paisatge, amb l'imaginari o amb el servei sistèmic, aquests no estan ni identificats, ni reconeguts, ni contraprestats. Les tres coses. Ni identificats, subsegüentment, ni reconeguts, i especialment no estan contraprestats.